No hem començat res de zero. No estem soles. Formem part d'un riu de la història. Barcelona en Comú. Barcelona en Comú. En Comú. En Comú. Barcelona en Comú. L'única força que teníem era, i a dia d'avui, segueix sent la gent. Tota la resta estava en contra. La Barcelona en Comú, d'aquí 10 anys. Molt més diversa, molt més plural, amb moltes cares reconocibles. La força que representés millor la ciutat, una ciutat treballadora i diversa. Aquesta fase del neoliberalisme desbocat i de la concentració del poder en molt poques mans està directament relacionat amb l'augment de l'extrema dreta i està directament relacionat també amb el terrible genocidi a Palestina. I si el poble de Palestina no rendeix, nosaltres no ens podem rendir. Davant de tots aquests discursos de passions tristes, de que no hi ha res a fer, d'impotència, clar que és possible la vida en comú. A mi m'agradaria que tingués aquells espais per construir doncs, propostes, per debatre, o simplement per estar en un espai comunitari. Aquesta organització és especial i és diferent, fa comunitat. És un espai viu, és un espai de futur, no para d'entrar gent nova. Protagonitzeu aquest projecte, feu-lo créixer i segur, segur que la vostra creativitat serà la clau per guanyar el 2017. Quiero ver a Barcelona en Común capitalizando a la juventud porque son ellos quienes construirán el Barcelona de mañana. Barcelona en Comú va guanyar i Barcelona en Comú tornarà a guanyar. Som l'alternativa per guanyar el 2027, així que felicitats per aquests 10 anys. Endavant, som el futur. Em porta amb moltíssima esperança, capaç de portar gent nova, però també amb els de sempre. Els propers anys espero que impulsem idees noves, nous horitzons. Adiós.